En surt aquest migdia a l'Avinguda Salòria de la Seu d'Urgell quan s'ha declarat un incendi al primer pis del número 107 que ha afectat principalment el mobiliari del menjador. Tot i això, el fum que ha originat l'incendi ha afectat a 6 persones que han sigut traslladades a l'Hospital de la Seu per inhalació de fum. D'aquestes, 3 han hagut de ser evacuades de l'edifici pels bombers. La feina nostra pràcticament ha estat evacuar 3 persones, 2 persones del tercer pis i una persona del segon pis, tot dones. I en principi tenien símptomes d'intoxicació, ho han passat força malament, poder pels dos extrems, no? El temps en què nosaltres hem trigat a poder-les evacuar i una miqueta aquesta situació d'escalfor i temperatura, per dir una manera, i fum. Segons les primeres investigacions dutes a terme pels bombers, l'incendi hauria començat al menjador per un foc latent. Doncs bé, el que ha passat en principi és que hi havia el que nosaltres diem un foc latent, que per qualsevol raó pot ser-hi, vull dir una colilla, qualsevol cosa, i en el moment en què ha tingut una proporció d'oxigen suficientment bona, aquests gasos que s'han anat acumulant amb l'espai de temps s'han encès. Han creat una miqueta aquesta símil a una explosió, o una inflamació dels gasos molt ràpida, i això ha provocat que la gent s'espantés possiblement més i tothom fugís una mica, i hem tingut una miqueta aquest estrès d'aquesta situació de pànic amb l'incendi. Els bombers hi han destinat 6 vehicles dels parcs de la Seu, Montferrer i Organyà. També s'han desplaçat fins al lloc dels fets 4 ambulàncies del SEM, un equip del Centre d'Atenció Primària, 8 patrulles dels Mossos d'Esquadra, la policia local i un helicòpter medicalitzat que no ha hagut d'aterrar. El desplegament dels equips d'emergència ha provocat el tall de l'Avinguda Salòria durant hora i mitja i que molts veïns miressin des dels balcons les tasques d'extinció.